Doctora Planes? Sí. Soc Nil Vila, germà de l'afectat. I què li passa exactament? No ho sé. Jo diria que un atac d'angoixa o una depressió, no ho sé. El cas és que aquest dematí m'ha trucat una veïna dient que ha sentit els plors d'en Joan tota la nit. Jo he vingut i he intentat entrar, però no m'ha obert la porta. I com vol que hi entri jo? Té la porta oberta. S'ha deixat les claus al pom. Jo he intentat entrar, però fa 10 anys que no ens parlem. Entri, digue-li alguna cosa. Bé, faré el que pugui. Gràcies. No saps qui sóc. I jo tampoc sé qui ets tu. Però jo sóc psicòloga i tu estàs plorant. Tu necessites la meva ajuda i jo necessito ajudar-te. Seu, sisplau. Què et passa, Joan? Sé que el que et diré pot sonar ridícul. Potser en certa manera ho és. Però el que va passar aquell dia ha canviat la meva vida. Ha fet que tot el que he fet durant el transcurs de la meva vida hagi estat en va. M'ha condemnat a viure la solitud i l'amargura. Sincerament, ara ja no sé ni qui sóc. Tot el dia plorant. No he menjat, no he dormit, tan sols he plorat. No sé ni per què t'explico tot això, tu, que ni tan sols et conec. Estàs fent molt bé. Continua, sisplau. Tot va passar aquell dia. Amb la colla havíem decidit anar a acampar a un turó a les afores del poble. Érem en Biel, l'Artur, l'Ariana i la Clàudia. A més, jo havia convidat un amic meu de Vic, l'Andreu. En Biel era el millor, un autèntic crac amb tot. El noi perfecte, que sempre queia bé tothom. I no tenia defectes, i si els tenia, els amagava. L'Artur era un tio senzill. No destacava massa en res gran, però tenia petites coses que el feien immens. L'Ariana era una noia tímida, atractiva per molts, però poc llançada. I la Clàudia... La Clàudia era la noia més bonica que jo havia pogut observar. La seva manera de fer, amb tanta senzillesa, em captivava. Em creava una sensació que... ara no puc explicar en paraules. I jo era allò, res més. Bé, ja mos presentaràs aquests amics teus, perquè jo no els conec pas de res. Sí, home, sí, ja veuràs que són molt bona gent. I aquestes noies que has dit, què? Estan bones o no? Ja veuràs tu mateix. Però la Clàudia ni tocar-la, que és per mi. Collons, Joanet, com te'l tires, d'acord? Tota teva. Jo em quedaré l'altra, com es deia? Ariana? Sí, l'Ariana. Apa, nois, nosaltres marxem a explorar el territori. Sí, explorar el territori, diuen. Ara de conspirar contra nosaltres se'n diu explorar territori. Més t'agradaria. Ara ja podem fugir sense elles. Sí, home, poques noies que tenim. Ja veuràs, seguiu-me. Va. Bé, Biel. Quin arsenal. Déu-n'hi-do. Tu, xaval, espera't, que el dia serà llarg, nano. Let's make some music, make some money, find some
Has llegit tots els llibres de Harry Potter i el Senyor dels Anells? Joan, m'escoltes? Deixa'm estar! Biel, ho faràs per mi? Evidentment. Gràcies. Ara vindré jo, va, vaig a pixar. Vale, però no et penyis que jo i la... Tu, fill de puta! Tu, fill de puta! Para! La Clàudia era meva! Quan? T'has liat! Oh. La Clàudia era meva! Ha marxat emprenyat i l'Ariana quan treu ha anat a l'oferquet d'aquí dalt. Per què has deixat marxar en Joan, Artur? I l'Ariana com estava? No ho sé. Estàvem aquí. Ha begut massa. I no, i ja no.
Mariana. Joan! Andreu, cuida-la, sisplau. T'has liat amb en Biel. No em diguis que no, perquè us he vist! Joan, estava darrere un armiu, us he vist! No em diguis Joan, que no! On és ara, en Biel? Biel, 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 però què has fet? Què has fet? Que no respon? Biel, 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 que no respira! Joan! És mort. Jo t'estimava tu, Joan. Jo t'estimava tu. Clàudia? Thank you.